Bona nit. Qui ets? Per què t'interessa la meva identitat? Tenia curiositat, només preguntava. Jo em dic Gina James. He rebut una invitació misteriosa. Suposo que tu també. Em dic Jana. I sí, l'he rebut. Crec que és aquí dins. Tinc una idea. I si ens anirem? A què et refereixes? Les dues som assassines i les dues tenim el mateix objectiu. Matar. Proposo que quan entrem allà, sigui que passi ens hem de protegir. D'acord, tracte fet. Crec que no seran les úniques. Per cert, encara no m'has dit qui ets. I tu? No revelo la meva identitat de desconeguts. Què hi fas aquí? He rebut un missatge. Jo també. Què? Pensava que no l'havies enviat tu. Perquè jo te'l podria haver enviat qualsevol persona. Ja, però aquí no hi ha ningú més, crec. Creus? Entrem a mirar? Qui sou? Què hi feu aquí? El mateix que vosaltres. També sou assassines? Sé com va tot. Fatal. Porto una mala ratxa 3 a la setmana només. Però tu t'he vist a les notícies. Això que no sé per estar. Tu creus que hi ha més gent? No ho sé, anem a mirar. Hola. Hola. ¿Sabes por qué estamos aquí? Me llegó un mensaje. ¿Y tú quién eres? Me llamo Mara, pero no te voy a dar más información sobre mí. No sé quién eres, no sé quién ha enviado el mensaje, no sé por qué estoy aquí y no prefiero no hablar con él. Es verdad, nunca fíjate en nadie. Vamos. Què hi feu aquí? El mateix que vosaltres, no? També heu rebut el missatge? Sí. Tothom ha rebut el missatge. Per què estem aquí? Suposo que és evident, no? Nosaltres som els millors assassins de la ciutat. Tu qui ets? Yo soy Jeff Henderson. Tengo 37 años. Me gusta matar a mis víctimas con cosas de plástico. ¿Y tú? No tinc nom ni tampoc personalitat. Soc molt bona a disfressar-me i mentir. I he tingut moltes víctimes. I tu? Em dic Mària. M'encanta matar les persones que em molesten. Me'n vaig a casa seva, dic que sóc una nova veïna i quan menys s'esperen els apunyalo. Tu qui ets? Jo em dic Ombra de Silva. Soc actriu. Per tant, em conviden a sopars. I allà em venimo a menjar dels famosos. Però últimament m'he passat més a les pistoles. Veig que tens un pal. Mates amb això? Em dic Gina James i la meva especialitat són els pals de les xancles. Quina connexió hi ha entre els pals i les xancles? Mai has anat a la platja? Aquesta cadena? Em dic Jana. I amb aquestes cadenes, què feu a la gent? M'encanta sentir els ossos com treuen. I tu? Jo sóc la Berta.
i mato la gent amb ganivets, navalles, el que em trobi. No som conscients de la quantitat de trossets que es poden treure d'una persona. I tu? Jo em dic Valeria. Els meus punys són les meves armes. En una discussió mai he utilitzat les paraules. No cal explicar-me més, no? Estem aquí perquè som els millors assassins del món. Alguns més que altres. Però vos com brindis. Hauríem de mirar que la banda no estigués enverinada. La pròmina. Està bona. No hi ha res. Els millors assassins.